Puc xerrar, pa? Com us ho pot explicar, jo, el fet? Aquí, no, no, aquí, no, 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 no. Xarrupeu perquè si no... Sí, però com xarrupi... Pues, com si fos un gelat. Mogot, tio, me l'has mogot. Obre-me la boca. Però no donés res. Hòstia, però és que la meva de l'espuma queda aquí, saps? Sí. Estic explicant. Ja que no fotis. Jo diria que sé. Que segueix creixent, tio, que segueix creixent. Déu meu. Està gravant? Sí, és un monstre. Vols una cervesa freda? Tan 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 tan. No pot ser això, tio. I de la puta foc. Tio, és com l'Increïble Hulk però amb cervesa. Pot ser això. També és un xarrup. Sí, home. És un experiment, això. Aquí, xarrup. Vaig a xarrupar-te una mica. Hòstia, com penseu això, aquestes coses? Hola, sóc en Big Man. Anem a explicar el significat de la cervesa que creix. Sí. Passa d'estar líquid, ha estat sòlid en un moment. Hola, soy Cofo! Si vol dir, m'agafa una cosa per allò...